terra i tot. Ja estan tallant a l'altre, que hi havia davant de la pèrgola. Sí, aquell tan gran, sí. Sí. Doncs també, el va arrencar, No trencar, arrencar de terra. Hòstia! Ja, és que quan veus això, també és això, com és possible? Sí, aquí baix al revolt, sí. Sí. Ara vaig a fer a dalt. Hola, que estic fent un vídeo exhaustiu. Home, i tant. Clar, perquè està més amunt. Mira el molí, el molí aguantat.
Sí. Tot el rato. Deia que t'ha aguantat, però esclar, que el que li passa és que s'ha trencat per dalt. Mira, són cables d'alta tensió, La porteria aquesta, adeu. I el cable d'alta tensió el tens damunt del teu cap, Bueno, d'alta tensió, d'aquest. Mira, encara hi havia un foc aquí. Mira aquesta arrel. Mira aquesta arrel, el que he aixecat. Hòstia, he aixecat tot. I aquest com ha estat, Aquest no està gaire segur, No. Aquest s'està aguantant amb aquest.